Hola, som Mireia i Júlia, mestres de l'Escola Enric Grau Fontseré de Flix, a la Ribera d'Ebre. Des de fa 6 cursos, la nostra escola ha realitzat un procés de reflexió i millora amb un canvi de mirada on l'alumnat esdevé el protagonista del seu aprenentatge. El nostre projecte educatiu s'organitza per comunitats d'aprenentatge barrejant diferents nivells en franges de treball globalitzat, franges d'estim, llengües, tallers, caixes d'aprenentatge i projectes d'aula, seguint l'aprenentatge en sentit. Tot aprofitant tot un ecosistema ple d'agents que el centre dinamitza com a referents en l'educació a temps complet, l'educació 360. Una d'aquestes franges són els ambients d'aprenentatge, on realitzem l'ambient Cloret TV. Alumnes de quart, cinquè i sisè, barrejats, es responsabilitzen de la preparació, gravació i edició d'un programa de televisió quinzenal, on es dinamitza la participació de totes les classes de l'escola, entitats i activitats municipals. Aquest treball de periodisme digital es realitza en una aula específica, amb paret croma, tauletes digitals, micròfons inalàmbrics i diferents sets de gravació. En l'impacte observat en l'alumnat destaca la fluïdesa en l'expressió oral, la millora de l'expressió escrita a partir de la preparació del guió i les diferents seccions del programa. També es treballa la memòria i el llenguatge audiovisual i periodístic específic. Destaquem també la motivació de l'alumnat vers aquest ambient i com ens ajuda, sobretot, amb l'alumnat nouvingut i amb aquell alumnat amb necessitats educatives específiques.